caseta de la Font del Llogarí. I per aquí és on s'agafa l'aigua. Com totes aquestes fonts, són fonts subterrànies de les quals s'alimenta aquesta mateixa font. Aquí tenim una petita bassa que serveix de recull de l'aigua, diguéssim, de les fonts, no? Tot el que és sobre, diguéssim, de l'aigua subterrània de la font va parar aquí i es va omplint mica en mica. Ara està molt malament perquè deu tindre filtracions i es deu escapar l'aigua pel subsol. Hola amics, què tal? Com esteu una altra vegada? Bé, avui he fet l'excursió de Sant Llorenç de Savall a les basses del Llogarí, passant per la Font del Llogarí. Aquí és on realment es diu que és on neix el riu Ripoll. No se sap ben bé amb certesa, però que si tots els tècnics geòlegs, diguéssim, que han explorat aquesta zona i han fet els estudis, diuen que possiblement neixi aquí, justament on està aquesta bassa. I aquí alimenta tot el que seria la carena aquesta del riu, i va baixant, passant quasi fins a Sabadell, no? Us ensenyo una miqueta la bassa, i bé, ara ja de tornada tornaré cap a Sant Llorenç de Savall, que tinc 3 quilòmetres de tornada, aproximadament unes 2 horetes, i bé, una altra excursió més. Espero que us hagi agradat. Fins ara. Adéu, companys.